Professionals del món eqüestre d'arreu d'Europa amplien els seus coneixements en saddle fitting a l'Escola Agrària del Pirineu. Es tracta d'una formació molt específica sobre el correcte ajustament de la muntura en els cavalls que no s'ofereix habitualment arreu de l'Estat. Per aquest motiu, més de 50 persones es van interessar pel curs de 20 places que ha anat a càrrec de l'experta Amanda Anderson. Lògicament és complicat fer venir una persona de fora, d'Estats Units en aquest cas, i sí que és veritat que no hi ha gaires cursos en aquest aspecte, és més una formació a nivell màsters i temes així, cursos privats, i un clínic així, potser a altres països sí que és més típic, però aquí no. El curs, que ha tingut una durada de 3 dies, ha comptat amb part teòrica i pràctica per ampliar coneixements sobre l'anatomia i la biomecànica del cavall i del genet, amb la finalitat que la sella respecti el benestar de l'animal. Els cavalls són cars, et gastaràs diners igualment. Millor invertir-los en una sella que s'ajusti al cavall que no en una que no ho faci i que pugui fer mal a l'animal. És més car quan es fan mal i, per suposat, el cavall no està content i el genet tampoc. Volem educar les persones per trobar la muntura que s'ajusti, ja que és com anar a una sabateria. Nosaltres sabem el que ens va bé, però ells no poden parlar, així que els hem d'entendre. Els participants han valorat positivament l'organització del curs, ja que normalment han de viatjar a Alemanya o a Anglaterra per realitzar aquestes formacions més específiques. Si des de l'escola ja donen aquest pas, és molt important, no? Perquè vas a hípiques a vegades i et trobes els instructors que posen les muntures quasi al cap del cavall, no? I estan formant a nanos. I llavors quan veus un lloc que ho fan bé, ostres, la veritat és que et dona alegria, no? Jo ja d'alguna manera ja feia assessorament de selles i per tant doncs això d'alguna manera el que fa és aportar-me més coneixements que jo podré aplicar demà mateix amb els meus clients, no? I hi ha moltes cosetes que avui he après i ahir que jo no m'hi fixava. La proposta és un curs de formació contínua per a professionals del sector eqüestre organitzada per l'Escola Agrària del Pirineu.